Lina Gaià, som la cap de recerca de la memòria oral del Museu Marítim de Mallorca i bueno, vam començar aquesta recerca en el desembre i és una recerca que en realitat ha estat des de fa 2 mesos un munt de sorpreses. I el que fem és apropar-nos a comunitats marineres, en aquest cas jo estic ara treballant amb pescadors en el port de Solla i són homes en aquest moment, també treballarem amb dones, que ens ajuden a entendre què ha significat ser pescador entre els anys 40 i els anys 70, a vegades 80. Escolta'ls, has d'entendre la postguerra en aquest país, has d'entendre els mecanismes de supervivència i has de treure qualsevol èpica que expliqui la mà. Incorporar la veu dels oblidats i de les oblidades al museu, des del meu punt de vista, i t'ho dic, que no tinc encara certeses, i de fet no en tindré mai de certeses, perquè els processos de recerca el que fan precisament és dubtar cada vegada més. El que genera és un replantejament del discurs històric, és a dir, de la memòria hegemònica històrica, per treballar una memòria col·lectiva. Clar, que això és un concepte supercomplex, perquè han de trobar, i jo crec que aquí hi ha un debat interessant, un encaix entre com construïm aquesta memòria col·lectiva des d'uns subjectes als quals ens apropam com a subjectes, és a dir, jo soc subjecte investigadora que m'apropo a aquests senyors, en aquest cas que tenen una memòria molt concreta, però, i ells participen de la tècnica, però jo no ho tinc resolt, no sé fins a quin punt com poden participar del relat. Jo crec que la gran pregunta en aquest moment, si la mos han de fer, és els processos de cocreació a nivell de relat, quin sentit tenen? Què vol dir cocrear? Què passa amb l'autoria? Quin és el paper del museu com a institució? Aleshores, com treballar amb ells a partir de preguntes molt concretes i sobretot de tècniques molt concretes altres possibles relats, on ells emergeixen com a subjecte, amb un encontre que a més genera un procés participatiu, que jo el trobo fascinant, ja que el museu obre les portes, ells participen d'aquest museu, s'apropien del museu, per tant se'l fan seu i es converteix en un element de distinció a les seves pròpies vides. En una segona fase, evidentment, treballarem amb dones. El que passa és que en aquest moment estan treballant amb aquesta comunitat de pescadors en el port de Solla, perquè allà el Museu Marítim de Mallorca té el Museu de la Mà, que és un museu molt interessant, en tant que és un museu que està a dalt del barri de pescadors, que és Santa Catalina, és un museu molt poc transitat fins ara pels pescadors i que ara ells han començat a acudir en el museu. I s'ha generat un trànsit molt guapo entre el museu, la mà, on tenen les barques, que tot i que ja no naveguen, però tenen els seus fills i tenen les seves pròpies barques, i un edifici molt interessant, que és l'edifici de la tercera edat, on se reuneixen ells. La meva relació amb els museus comença quan rebo una trucada de la Mireia Maioles Creixams, que és una figura cabdal amb la Catalina que és avui en dia, perquè ella és la cap d'Educació i d'Activitats al Museu Marítim de Barcelona. Ella em va trucar i em va demanar si volia fer un projecte pel Museu Marítim de Barcelona. Jo no volia seguir treballant amb homes, ho he de dir clarament, i li vaig dir que estic treballant amb dones. I m'ha dit, bueno, doncs pensa en un projecte amb dones. I vaig embarcar la Laia Seró i ens vam embarcar en un projecte que s'ha allargat 3 anys i que és meravellós.